La peça que tenim en aquesta exposició a Estampa és una acció que fem que consisteix en un contracte que signem amb cada centre d'art, amb la comissària, amb l'Alexandra Laudo i nosaltres, conforme totes les imatges de l'exposició, totes les imatges públiques, la documentació, tot el que aparegui en xarxes socials, passarà per les nostres mans i el que nosaltres fem és esborrar a tothom d'aquestes imatges. Per tant, és una documentació on el que acaba passant és que desapareixen les persones. Però aquesta acció d'esborrar el que fem és fer-la amb eines de visió per computadora. Aleshores, aquí hi ha també com la intervenció d'una agència tecnològica que de fet és la que està en certa manera decidint qui apareix i qui no apareix i totes les com atzars o casualitats que pot generar aquesta agència és una que a nosaltres ens interessa. Aleshores, el que es fa és signar aquest contracte, exhibir el contracte i una fotografia que mostra que és el dia de la signatura del contracte, i també el que hi ha és una placa a l'entrada que adverteix a tothom que visita aquesta exposició que a l'entrar ens està donant permís per utilitzar la seva imatge esborrada a perpetuïtat. Per tant, que ens està donant permís per esborrar-los, no per capturar la seva imatge. I això també és com una part de la peça perquè és una cosa que ens interessa també molt, que és una mica jugar amb tot el que podríem dir com els paratextos del món digital. Estampa és un col·lectiu de 5 persones que en els últims anys venim treballant, entre altres coses, amb tecnologies d'intel·ligència artificial i una mica el nostre interès és apropar-nos a aquestes tecnologies, diem que des d'un punt de vista arqueològic, no tant per fer-les servir simplement pel motiu de fer-les servir, sinó per entendre-les, per entendre el seu context, no? Com s'insereixen en el context actual, per entendre com se'n parla, no? Quins discursos es construeixen al voltant d'aquestes eines, no? I una mica per veure tant les seves possibilitats, no? Com també les seves problemàtiques, no? I com ens parlen també la pròpia tecnologia de la situació actual, no? I del context en el qual vivim.